benvinguts, benvingudes. Avui és un plaer, no? Perquè primer hi ha molts amics aquí a la sala, i llavors fer coses amb amics és estupendo. M'explicava el Ramon que tota aquesta història comença fa molt de temps, als anys 80, quan es va fer aquesta taula a Montserrat, no? Aquesta primera reunió posada en solfa, en contrast de tots els estudis que s'estaven fent sobre neolítica a Catalunya, i que sembla ser que en aquell moment ja aquesta casa ja hi va tenir un paper important, no?, en aquest procés de reflexió acadèmica. I que això, el 6 d'abril del 2018, doncs a Girona, doncs hi va haver aquesta segona trobada, en què també totes les persones que treballeu en aquest camp doncs també vareu aportar, contrastar, discutir, donar a conèixer les línies, les pistes, els temes que volten a partir d'aquest període cronològic. Hi havia el compromís per part d'aquesta casa doncs de fer-ne l'edició, i venim d'uns anys, prou ho sabem tots, que han estat difícils. Si el món de la cultura en general hi ha pocs diners, al món dels museus encara hi ha menys diners, i realment les persones que els dirigim hem de fer mans i mànigues per no aturar-nos, per no perdre la moral i per continuar donant sortida a un tipus de producte que, en un món en què la valoració de l'impacte cultural es mesura únicament pel nombre de visitants, l'aposta per la recerca i per la difusió de la recerca no és el que més els agrada escoltar als polítics. I de vegades, quan una persona com jo, que sóc bastant aliena del món de l'arqueologia, sóc un home que ve molt més de la gestió museística i de la museografia, arriba a una casa com aquesta i se n'adona que l'ADN d'aquesta casa, la recerca, és el més important, i que probablement el que és la meva funció com a director és ajudar en que l'impacte d'aquesta recerca sigui encara més gran, però que el MAC no pot renunciar al seu paper històric de centre de recerca i de centre de difusió de la recerca que es fa al nostre país. Doncs bé, vàrem estar treballant amb la complicitat sobretot del Ramon Buxó, doncs amb la idea de com aquest compromís i aquesta necessitat de fer a conèixer el resultat d'aquesta trobada feta a Girona, doncs podíem donar-li una forma material i fer doncs que això tinguessi més transcendència fora de l'àmbit científic estrictament català. D'aquí va néixer aquesta idea de que el CIPSELA, sabeu que el nostre museu té dos revistes estables, una és Empúries, més centrada doncs en el món clàssic, i l'altra CIPSELA, dedicada al món de la prehistòria i la protohistòria, doncs que el número 22 de CIPSELA fossi un número especial que servissi doncs per la publicació de totes aquestes interessantíssimes aportacions científiques i acadèmiques que ja us valoraran doncs el Ramon conjuntament amb totes les persones que esteu assegudes a l'entorn d'aquesta taula. Jo voldria començar en aquest sentit per dir-vos, donar les gràcies, no?, sobretot al Ramon com a coordinador de l'edició, però també a les persones que heu estat els editors, al Toni Palomo, fins fa poc conservador d'aquesta casa i que ara ha anat a una vida molt, molt millor, doncs al món de la universitat, espero. En tot cas, Toni, aquesta casa que sempre serà la teva, continue apreciant-te i continue esperant comptar amb la teva col·laboració. La Raquel Piqué, també Raquel, que ja comencem a tenir uns quants aventures de projectes conjuntament i que també ha estat molt activa amb aquesta feina de la edició, el Juan Francisco Gibaja i el Xavier Terrades. És a dir, que aquesta ha estat també una iniciativa que el MAC
doncs, ha compartit amb l'UAB i amb el CSIC, no? Que està també dins de la nostra línia de no actuar com una institució isolada, sinó com una institució que busque aquesta complicitat, aquests projectes en conjunt amb les altres grans institucions, doncs, de recerca que tenim al país. I per suposat, l'agraïment a tots aquests 60 autors, quasi, doncs, que han participat en l'edició d'aquesta obra coral. D'aquesta obra, doncs, n'hem fet una edició en paper, i també n'hem fet una edició digital, perquè aquesta també és una de les dimensions que amb la nova política de publicacions del museu ens ha semblat que era una línia que cada cop havíem de treballar, no únicament per raons d'un compromís amb tot el tema mediambiental, que també, sinó també perquè pensem que el món digital ens obre unes possibilitats de projecció a nivell internacional, doncs, que són molt importants, perquè aquesta contribució científica de l'arqueologia catalana depassi les nostres fronteres i doncs, sigui també coneguda arreu del món. Per aquest motiu, doncs, el museu ha fet una, i això no únicament amb aquesta publicació, sinó amb totes les que fa, doncs, una aposta per la publicació digital i per la presència d'altres llengües que la llengua catalana, doncs, amb la edició d'aquestes revistes. Ja ho veureu, que totes aquestes revistes crec que ja estan penjades, no? La versió digital, doncs, una de les idees de futur és que les traduccions a l'anglès siguin una part substancial de qualsevol edició que vagi fent el museu, i el treball també perquè totes aquestes edicions, doncs, tinguin una presència en les grans plataformes internacionals de difusió acadèmica. Bé, jo no tinc res més a dir-vos, ara, Ramon, et passaré la paraula, tu conduiràs l'acte, a part d'aquest agraïment, a part de refermar aquest compromís del MAC amb la recerca, el no deixar que aquest necessari trànsit cap a un museu més obert a la societat, és a dir, perquè probablement implica que en alguns nivells del seu àmbit d'actuació el museu ha d'aprendre a utilitzar més llenguatges planers o buscar temes que connectin més amb amples sensibilitats ciutadanes, això no comporta de cap manera un abandonament de lo que és això, el seu ADN històric, el seu compromís històric, doncs, per ajudar a que al nostre país hi hagi una recerca científica de qualitat i hi hagi una bona difusió per aquesta recerca científica. Per tant, gràcies, enhorabona, i celebrem aquesta publicació 22 de Cipsela, que serveix també per promocionar i donar a conèixer els estudis sobre el neolític al nostre país. Moltes gràcies. Bona tarda, director del Museu d'Arqueologia de Catalunya. En primer lloc, agraïment per aquesta presentació. Moltes gràcies a tots els investigadors, especialistes, coautors i diferent públic, doncs, que vol, doncs, conèixer el Neolític en profunditat a Catalunya a partir d'aquesta edició. I en particular també agraeixo als membres de la taula, que són, doncs, precisament els que acabaran, doncs, explicant una mica i sintetitzant una mica el que és aquest volum especial sobre el Neolític. I que, com molt bé, doncs, ja ens ha doncs, presentat el nostre director Josep Boia, doncs aquest és un volum especial titulat Les primeres societats neolítiques de Catalunya, 5.600-4.500 abans de Crist, estat de la qüestió i nous reptes de recerca, que ha estat editat per mi mateix, juntament, doncs, amb el Juan Francisco Quibaja, l'Antoni Palomo, la Raquel Piqué i el Xavier Terrades. I recull les actes de la taula rodona sobre el Neolític de Catalunya, celebrada a Girona el 6 d'abril de 2018 i que va estar organitzada pel Museu d'Arqueologia de Catalunya, la Universitat Autònoma de Barcelona i el Consell Superior d'Investigacions Científiques. La jornada de debat a Girona es va plantejar com una reedició de la taula rodona sobre el Neolític de Catalunya, que va tenir lloc a Montserrat entre els dies 9 i 11 de maig de 1980. L'objectiu de la jornada va ser doble, ja ho sabeu. Per una part era sintetitzar, doncs, el coneixement que tenim sobre les primeres societats neolítiques de Catalunya durant el Cardial i l'Epicardial,
períodes compresos entre 5.600 i el 4.500 abans de Crist, conèixer el medi en el qual es desenvoluparen aquestes comunitats, precisar els ritmes i les dinàmiques de la seva implantació sobre el territori i caracteritzar els seus modes de subsistència, reconstruir les seves coneixences tècniques i produccions artesanals, així com estudiar les seves manifestacions artístiques, tècniques i pràctiques funeràries. Per una part, també es volia doncs, retre homenatge als investigadors que participaren en la taula rodona sobre el Neolític i que permetien doncs, i que permeteren endegar les noves línies científiques i els resultats dels quals doncs, es van contrastar a la trobada de Girona i és el volum que tenim ara en aquests moments aquí. El dia abans del dia de la reunió de la taula rodona vaig anar a buscar el Jean Guillén a l'estació de tren de l'AVE a Girona, de la Renfe. I ja sabeu, el Guillén doncs, és una persona d'edat, ja té uns quants anys, 80 llargs, 86, gràcies a Araceli, i va baixar el tren amb una maleta petita i em diu: "Estic eufòric." Jo ara feia temps que no el veia, el Jean Guillén, i vaig pensar, quina dinàmica encara que té aquest home amb aquesta edat. I ja estic parlant ara del 2018, ja estem al 2023, i mireu, doncs baixo del tren, estic eufòric, i vaig preguntar, home, Jean, què passa? Diu, l'anècdota és, i camí de l'hotel em diu, em comenta, l'alegria de trobar i reunir, i us felicitem al museu, a tots els que treballen al Neolític de Catalunya. Vaig pensar, diu, sí, doncs això és el primer que em va dir, diu, ni bon dia em va dir, ni bona tarda, diu, estic eufòric de poder trobar els que treballen al Neolític de Catalunya i els puguis reunir en una taula o els puguis reunir en una reunió aquell dia a Girona, doncs l'endemà. Doncs sí, 38 anys després, després del que va ser la taula de Rodona de Montserrat, doncs vam estar comentant, em va parlar els organitzadors d'aquell moment, doncs un, l'antic director del Museu Arqueològic de Barcelona, d'aquesta casa, Eduard Ripoll, i del Miquel Llongueres. O sigui, va parlar, diem, de la gent que treballava amb ell i que coneixia ell també a nivell doncs, de Catalunya, i també em va parlar de la Françoise Clostre. O sigui, que vam parlar del Neolític del sud de França i del Neolític de Catalunya. I tot això era el camí entre l'hotel i el tren, i l'estació de tren. I ell mateix m'anava comentant, diu, no corris tant perquè tinc molts anys i ara ja no puc córrer tant, però és que estic tan eufòric que mira, fins i tot doncs estic molt content, anirem a sopar i ho celebrarem i tot, perquè normalment és una persona que no està de gaires festes i festegos, però estava content. I vaig pensar, mira, doncs estem bé, perquè vol dir que ens farà un bon treball, que és el que realment, doncs, amb les conclusions ens explica aquí, i fa al·lusió amb aquests aspectes a tots els actors d'aquella trobada i dels que encara estan actius sobre el Neolític català. Ell aquí, en Jean Guillén, doncs, va rebre el volum, va dir, doncs, comenta'ls això, vull que parlis d'aquesta anècdota, que per mi és molt important, i el que ell recull aquí doncs, és l'historiografia, recull la neolitització, l'origen del cardial, la conquesta de les terres de l'interior, fa una gran visió sobre el que seria, doncs, donant pistes pel futur doncs, des dels temes relacionats amb el medi i la vegetació, passant per l'alimentació i la genètica dels antics neolítics de Catalunya. Per tant, des d'aquí doncs, faig al·lusió a aquesta anècdota amb ell, sobretot perquè el treball que tots doncs, que haureu vist, si no el coneixereu ja, és una síntesi molt important que ens va fer Jean Guillén sobre la jornada i sobre el que era el Neolític de Catalunya. Aquesta és una obra coral, amb més de 60 autors, doncs aproximadament, que la majoria ja van participar a Girona. L'obra és en català i en anglès, per tant la podeu doncs, trobar amb el mateix volum amb els dos idiomes, i de fet la idea d'avui amb aquesta presentació és que els participants i contribuïdors i col·laboradors a cadascun dels articles puguin doncs fer una breu presentació de l'àrea i de la zona que han treballat, o àrea de referència, i això al final només us demanaré doncs, 5 minuts, que pot comportar una breu referència doncs, al que significa pel territori, i aconseguir aquesta síntesi sobre el Neolític de Catalunya. Us presentaré per ordre, que serà una mica l'ordre que seguirem, seguint també l'índex, així d'aquesta manera doncs, podrem doncs, intentar, això sí, ser breus, però que sigui el màxim doncs, de representatiu possible perquè el públic que està aquí pugui veure d'una manera ràpida i sintètica el que representa
aquesta, diguem-ne, aquesta taula rodona de Girona després dels 38 de la taula de Montserrat. En primer lloc l'Araceli Martín, després el Jordi Rebelles, la Laura Obea, l'Ignacio Clemente, el Miquel Molist, el Josep Bosch i la Inés Domingo. Com que no hi ha ningú de la part, diguem-ne, de ramaderia i d'agricultura, un és el Ferran Antolín, que ja sabeu que està a Berlín, l'altre és el Maria Sanya, que s'ha disculpat que no podia estar aquí, al final jo he fet un petit resumet que l'explicaré una mica, doncs, quins són els resultats, quins són una mica les conclusions que s'ha arribat després d'aquests doncs, treballs sobre la neolítica de Catalunya. Per tant, comencem ja, Araceli, doncs el vostre article era sobre la taula rodona sobre la neolítica de Catalunya, 1980-2018, 38 anys després. Araceli, sisplau. Bona tarda. Bé. Per edat, i perquè és important conèixer una miqueta també la historiografia, explicaré una miqueta els esglaons que hem viscut nosaltres com a generació a partir de tot el que ha sigut l'evolució de la recerca arqueològica. La meva generació realment ha viscut molts canvis i ha patit el anar tan a poc i arribem en un moment en què vull dir, ens hauria agradat arribar una mica abans per gaudir del que vosaltres, els que ara esteu en actiu, esteu podem treballar. Me remuntaré perquè això va ser una fase que se va fossilitzar durant molts anys. I recordeu, pels que no ho sabeu, que Boix i Pera va ser el primer que va començar a organitzar. Lo van enviar, la Generalitat de Catalunya el va enviar a Alemanya, perquè ell havia d'organitzar la part d'arqueologia i Folch i Torres la part de museus. Allà va estar, res, un o dos anys, no me'n recordo ara quants, però va haver de tornar per la Primera Guerra Mundial, perquè començava. I ell va venir amb idees renovades, no? Malgrat tot, o sigui, quan va arribar, per això és molt important que tinguem present que els canvis de temps són també canvis de plantejament i que s'ha d'entendre en el context de l'època, i quan va arribar, immediatament va organitzar la prehistòria de Catalunya i d'Espanya, de la península ibèrica, en tres grans cultures. Grans cultures que estaven focalitzades amb un abast geogràfic molt gran i amb un tipus de jaciment. Cultura de les coves, cultura dels megàlits i cultura dels no megàlits, que eren el que després serien els sepulcres de fossa. Això sembla mentira, evidentment, o sigui, dintre de la cultura de les coves estava aquest moment que estem estudiant i estava tot barrejat, tot se considerava a partir del neolític final, però vull dir, com no havia metodologia perquè l'important era la peça, el mètode no, vull dir, la història anava a la peça i als museus i tot l'altre doncs, tenia una importància relativa. Aleshores, vull dir, el neolític antic va estar amagat dintre d'aquesta massa de materials i mentrestant els jaciments s'anaven buidant sense mètode. I buidant sense mètode per tots, pels professionals i pels aficionats. I els museus omplint-se de dades i de materials sense una ordenació. Aleshores, vull dir, va arribar la Guerra Civil, se va desmuntar tota l'organització i aleshores tot això se va transformar doncs, en un aïllament a nivell doncs, de relacions, se va amb lideratges molt polititzats i amb un absolutament desmuntatge de lo que era l'organització i la part científica. I això què va implicar? Que aquelles idees se van mantenir fins a la nostra generació. Jo vaig estudiar cultura de les cueves, cultura de... O sigui, vam estudiar això. I aleshores era el que estava vigent. Quan se feien estratigrafies, habitualment se feia una estratigrafia i després la resta a pic i pala. Penseu que també no se treballava sempre a les coves amb grup electrogen, amb espelmes. A mi Maluquer m'havia dit que ja havia excavat també bona part de la cova Toralla amb espelmes. Vull dir, hem d'entendre el moment. Aleshores, vull dir, nosaltres que vam estudiar els anys 60 fins a començaments dels 70, vam tenir aquesta... Vull dir, aquesta cos no cultural. Aleshores, què va passar? O sigui, en l'època ja de finals del franquisme, doncs vam començar a sortir. I aleshores, al sortir, bueno, van conèixer que hi havia un altre món, una altra forma de fer arqueologia. Aleshores, vull dir,
va ser precisament, en el meu cas, jo vaig estar en contacte no solament amb Guilén sinó també amb Vero Aguran, però vull dir, van entrar en contacte amb una altra història, amb una altra forma. I aleshores penseu que a França doncs estava normalitzat totalment, a l'any 73 que van començar a sortir, estava totalment normalitzada la metodologia arqueològica, la estratigrafia sèria i les anàlisis biològiques. Aleshores, tornem aquí, ens comencem a llicenciar i comencem a ordenar tot. Com podíem ordenar? Excavacions per aconseguir estratigrafies i començar a ordenar tot això. Guilén va ser fonamental en la nostra època. És el punt de referència de tots nosaltres perquè és el que ens va donar adrenalina i és així i era així. I així això va ser una cosa que els que ho van poder viure mai la deixarem d'agrair. La nostra generació va lluitar perquè a més érem, de veritat, molt lluitadors, però van tenir molta mala sort. Penseu que quan se va celebrar la primera taula rodona havia molta il·lusió. Vull dir, aleshores, després també se va crear la Generalitat de Catalunya, una altra il·lusió. Jo me'n recordo encara el 1982 quan s'inaugura l'exposició famosa i encara està en el catàleg aquí les paraules del Narcís Soler, entens? Reclamant el que ja se sabia, perquè era als anys 70 que ja s'havia començat per la via universitària especialistes en disciplines biològiques, o sigui, els carbons, les llavors, el pol·len, però no havia forma d'avançar. I això era una agonia. Aleshores, vull dir, jo me'n recordo que Narcís Soler, lo escriu, jo sempre lo recullo en les publicacions, perquè era la vivència que teníem. Aleshores, ha sigut molt llarg, perquè si nosaltres des dels anys 70 sabem que hi ha aquesta forma de treballar, no s'ha pogut començar fins al segle XXI, de veritat, en sèrio. Pel mig, quants han quedat a la cuneta de companys? Companys boníssims, que han quedat a la cuneta perquè no havia forma de subsistir. Per què? Perquè no ha hagut mai suport institucional. I les il·lusions que se creaven, perquè han sigut uns generadors d'il·lusions, quedaven absolutament apagades. I bueno, vull dir, uns han pogut aguantar, uns altres s'han retirat. Però el que vull que us quedeu amb la idea és de que aquesta generació, vull dir, ha lluitat molt, ha permès avançar molt, però fins que les institucions i el suport econòmic no ha funcionat paral·lelament, no s'ha pogut despegar. Nosaltres hem viscut també l'etapa del carboni 14 en la que sí que hem fet, o sigui, és que nosaltres hem fet també moltes anàlisis, però anàlisis que han quedat obsoletos, perquè vosaltres, els primers que van començar, s'havia de començar amb el que havia, tot i que no se sabia com funcionaria el tema. I les datacions de carboni 14 després també s'han qüestionat posteriorment. Hem viscut tot aquest aprenentatge de tots aquests moments fins que ha esclatat el segle XXI, que és el moment en què crec que la dinàmica ha canviat a bo. Evidentment, els companys s'anaven quedant per les cunetes, la universitat continuava, però la universitat tampoc tenia ni suficient personal ni suficients recursos. Bé, sembla que el segle XXI ha canviat les coses i tot i que encara hi ha molta gent que valdria la pena que continués i continuen patint, però que el tema ha canviat. I això crec que és important que ho sapigueu, perquè els que venim de lluny venim amb aquesta empenta, però també amb aquests frenos, perquè no hem pogut lluitar. Penseu també que els anys 70 són els anys de l'Assemblea d'Arqueologia de Catalunya. O sigui, vull dir que van afinar per totes les vies, però no s'ha pogut avançar fins que a nivell polític això no s'ha començat a entendre. Res més. Gràcies. Moltes gràcies, Esteli. Bé, només mencionar que juntament amb l'Araceli aquest article ha estat escrit amb la Maria Àngels Petit i la Maria Josefa Villalba, perquè no ho he dit abans, però això ella representa. I és el que passarà una mica ara a continuació també, perquè el Jordi Ribelles, que ens tractarà una mica un altre tema important, que és precisament el paisatge i l'aprofitament dels recursos forestals durant el Neolític Antic a Catalunya. Tot això sí que és nou, Araceli. Ara ja podem dir que ho tenim. I ja ho tenim. Que aquí el Jordi ens representa la Raquel Piqué, el Santi Riera, la Marta Alcolea, la Teodora Lluer,
l'Anna Harque, el Francesc Burjacs, la Sandra Garcés Pastor, la Bàrbara Mas, Yannick Mires, la Laura Bea, també, l'Albert Pèlex, el Ramon Pérez Ubiol i la Teresa Vegas. Jordi, quan vulguis. Ja veieu que som molta gent. Bueno, aquest capítol presenta un treball de síntesi de tots els estudis paleoambientals i arqueobotàniques que s'han fet del període neolític a Catalunya. D'una banda es presenten les dades palinològiques de seqüències naturals i fetes en llacs, en estanys, en torberes, i d'altra banda les dades palinològiques i antracològiques de jaciments arqueològics neolítics. Aquest treball suposa un estat de la qüestió de la recerca en aquest camp i a més ofereix una contextualització climàtica a Catalunya durant el Neolític i també, a part de presentar la diversitat paisatgística a Catalunya durant el Neolític, avalua l'impacte que van tenir les activitats econòmiques d'aquestes primeres comunitats agrícoles ramaderes durant el Neolític al territori de Catalunya. En aquesta breu presentació no entraré en detalls de com era el paisatge aquí o allà, però sí que vull remarcar quatre punts que penso que són importants. El primer és aquest estat de la recerca arqueoecològica o arqueobotànica o paleoambiental o com us agradi més. En primer lloc, aquest recull de dades i d'aquest estat de la recerca està molt positiu perquè ha sigut un treball col·laboratiu, com veieu en el capítol, la gran quantitat d'autors i autores que som. I bueno, ha sigut un esforç, no?, per posar-ho tot en comú i ajuntar totes aquestes dades que estaven una mica disperses i que permetran continuar fent treballs, treballant amb aquestes dades. I també d'alguna manera mostra com aquests treballs, aquesta recerca paleoambiental durant el Neolític a Catalunya està en un molt bon estat de salut. Hi ha molta gent implicada, moltes institucions, investigadors i investigadores de diferents generacions, que vol dir que té molt present però també molt futur aquesta recerca. I en segon lloc una mica valorar en quin punt estem. No és que estigui tot fent ni molt menys. En aquest capítol es recullen dades palinològiques i antracològiques, com dic, de jaciments arqueològics però també seqüències naturals. S'han seleccionat seqüències que aporten dades de tot el període neolític o de part d'ell. Totes les seqüències s'han agafat les dades començant fa 8.200 anys per tenir una mica el període anterior al neolític antic, fins a fa 3.800 anys, que seria més o menys el final del Neolític final. I de l'altra banda, els jaciments arqueològics aporten dades palinològiques per entendre com era l'entorn més proper dels assentaments, i també les dades antracològiques, que en aquest capítol només trobareu una selecció de jaciments del Neolític antic, que és el període que ha aportat més dades a nivell de carbons. En total disposem de 21 registres polínics que cobreixen part del període neolític a Catalunya. D'aquests, 6 es localitzen als Pirineus, 7 a les comarques de Girona, 5 a la costa de Barcelona i 3 a la costa de Tarragona. Com podeu observar en el capítol, a la pàgina 31, hi ha un mapa i és molt evident que hi ha zones de Catalunya que tenen una bona representació de dades, però hi ha zones buides, com per exemple són la Catalunya central, el Vallès i la Depressió Central, on ens manquen aquestes dades palinològiques de seqüències naturals, que està una mica condicionat per la geografia i per la manca de dipòsits de zones humides on podem mostrejar. D'altra banda, també s'ha de dir que en alguns casos, que en aquestes zones buides, el que és on les dades antracològiques, les dades de carbons, tenen més valor per la part de reconstrucció del paisatge, perquè és les úniques dades que tenim per saber com era el paisatge. També s'ha de dir, però, que no en tots els jaciments on s'estudien els carbons s'estudia el pol·len, per tant, també d'alguna manera una reflexió que s'ha de fer és sempre portar a terme estudis interdisciplinars arqueobotànics en tots els jaciments, no només de les macrorestes, que
que ens trobem durant l'excavació, sinó també sempre recordar de mostrar ja per microrestes, ja sigui pol·len, fitòlits, midons, etc. Un segon punt a remarcar d'aquest capítol és la diversitat paisatgística durant el Neolític a Catalunya. La instal·lació de les primeres comunitats neolítiques es va realitzar en un territori molt divers a nivell de paisatge. Al nord-est i al centre de Catalunya, on el clima era més submediterrani, més humit, amb unes precipitacions més estables, el paisatge dominant era la roureda, els boscos de caducifolis, i a mesura que ens apropem cap a la zona del Pla de Barcelona, la desembocadura del Besòs, trobàvem uns boscos més mixtos entre roures i alzines, entre caducifolis i esclerofiles, i al sud del Llobregat hi ha una transició cap al domini ja més de l'alzina, dels boscos esclerofils, en relació amb un clima ja no tan humit, sinó una mica més, amb una estacionalitat una mica més marcada. I evidentment també els registres dels Pirineus ens mostren des del Neolític Antic el predomini de la pineda i de la batosa. I a nivell temporal el que veiem una mica és com a mesura que avança el temps des del Neolític Antic fins al Neolític Final, el que es veu és una progressiva expansió més de l'alzina, del pi, en relació a un clima cada cop més àrid. Hem de recordar que el Neolític experimenta l'inici d'una transició climàtica cap a un clima mediterrani més sec, més estacional, respecte al que hi havia abans durant el Neolític Antic, que era un clima més que ens recorda més un clima atlàntic amb unes precipitacions més estables. El tercer punt a remarcar d'aquest capítol és com aquests estudis paleoambientals ens permeten avaluar l'impacte mediambiental d'aquestes primeres comunitats agrícoles ramaderes. Molt breument, des de fa uns 7.600, 7.500, 7.300 anys, en diferents indrets de la geografia catalana, els registres polinis es comença a evidenciar petits processos de deforestació, l'expansió d'herbàcies ruderals, l'aparició del pol·len de cereal en diferents seqüències, també el desenvolupament d'estudis interdisciplinars implicant també l'estudi de fongs ens permeten avaluar l'impacte de la ramaderia, molt evident sobretot a zones d'alta muntanya i muntanya mitjana, amb l'aparició de fongs copròfils relacionats amb els excrements dels animals. I en alguns casos no només hem d'avaluar aquest impacte amb el que seria les activitats agropecuàries, sinó també el canvi que es produeix d'un mode de vida nòmada a un mode de vida més sedentari, el que seria l'explotació intensiva dels boscos al voltant de poblats permanents per l'obtenció de llenya, l'obtenció de fusta per a l'arquitectura. Això també en alguns casos ens ha mostrat com va provocar alteracions molt destacables en els paisatges. Un últim punt, un quart punt a remarcar, és comentar la necessitat de continuar amb aquesta recerca. No està tot fet, ni molt menys. Hem avançat molt, moltíssim respecte a l'anterior taula rodona, això segur, però tampoc vol dir que ens haguem de relaxar, sinó que queda molta feina per fer. En primer lloc, per exemple, el que deia abans, no, d'insistir en mostrejar els jaciments arqueològics per realitzar estudis arqueobotànics interdisciplinars, no només macrorestes, també microrestes, i continuar obtenint seqüències sedimentàries, cada cop amb un control geocronològic més robust. Algunes de les seqüències amb les que treballem són una mica més antigues, no? El que comentava l'Araceli de les datacions radiocarbòniques. Abans se'n podien fer poques, a vegades el marge d'error del resultat de la datació era massa ampli. Ara que tenim la possibilitat, hem d'insistir, fins i tot repetir seqüències que s'havien estudiat, redatar-les i continuar insistint i aplicar aquestes metodologies interdisciplinars implicant carbons sedimentaris per reconstruir els incendis, palinomorfs no polínics pel tema que deia de la ramaderia, i poder seguir reconstruint aquesta
aquesta diversitat paisatgística, aquesta evolució dels boscos i també com van aprofitar les comunitats del passat els recursos naturals i com van alterar aquests paisatges. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Molt interessant. Ara hem fet un primer bloc, que hem vist en quin context, la historiografia, d'on venim, on hem arribat. Ara hem fet un altre treball, o hem parlat d'un altre treball, que és el marc ambiental, en quin context bioarqueològic i geoarqueològic ens movem. Ara parlem de jaciments i parlem de territori. La Laura Obea començarà parlant de jaciments, ritmes, dinàmiques d'implantació i explotació del territori al Neolític Antic, a la zona del Pirineu i les serralades prepirineques. Una mica aquest resum. Gràcies, Laura. Va. Gràcies, Ramon. De fet, la idea d'aquest petit capítol, d'aquest petit article, és presentar dades que són relativament recents, algunes no tant, sobre l'ocupació durant el Neolític Antic a les serralades, com diu el títol, pirinenques i prepirinenques. Si bé les serralades des de les serres més exteriors fins a les zones més axials. I de fet una de les coses que es recull en aquest capítol és el fet de l'evidència que aquesta serralada ha jugat un paper actiu en tot el que és el procés de neolitització a Catalunya i a la península ibèrica, amb datacions bastant antigues, que es remunten de fet fins pràcticament l'inici del Neolític Antic, meitats del sisè mil·lenni. I és interessant, i és un dels elements que es remarca i de fet que articula aquest article, una dinàmica, es veu una dinàmica en el que és el territori català, una dinàmica dual. El comportament que es veu al Pirineu Oriental del que es veu al Pirineu Central. També es fa referència a alguns jaciments aragonesos com Covachaves, l'Esplugón o Forques, perquè al final també formen un nucli molt bastant sòlid d'ocupacions neolítiques que no podem menys, no podem obviar, no? Però centrant-nos en el que és Pirineu Català, doncs veiem com el que és el Pirineu Central tenim des de les serres exteriors, com a Colomera, per exemple, Cova del Tabac, etc., fins allà on trobem doncs, assentaments amb evidències d'ocupacions neolítiques, societats agroramaderes, producció de ceràmica, etc., clares, ja durant la segona meitat del sisè mil·lenni, però és que resulta que a les zones més altes també s'han trobat algunes ocupacions que tenen una dinàmica bastant diferent. Són ocupacions una mica, són bastant efímeres, un fogar, unes poques restes lítiques. Se'n destaquen tres, dues al Parc Nacional d'Aigües Tortes i una a la vall del Madriu. I són tres ocupacions que s'han identificat gràcies a les intervencions motivades per estructures més recents. Per tant, això també ens diu que, bueno, que crec que direm una mica tots avui, hem de seguir treballant, hem de seguir investigant, i al final són ocupacions que, si bé llueixen poc, o podríem dir que són molt pobres a nivell arqueològic, ens donen certa informació. D'aquestes tres ocupacions, destacar potser la de l'ocupació del sisè mil·lenni a l'abric de les Obagues de Ratera, on s'ha recuperat doncs, una sèrie de materials que aquí ens comencen a dir que potser la dinàmica ha estat una mica més complexa del que podria haver o del que podríem pensar anys anteriors, perquè es troben elements, semblen ser aquestes parades de cacera, temporals, estances molt curtes, però hi ha gestos que ens remeten a les societats mesolítiques, caçadores recol·lectores, mentre que hi ha altres gestos tècnics, en Nacho us en parlarà millor que jo, que ens remeten a societats neolítiques, amb la qual cosa, quina podria haver estat la interacció entre unes i altres societats durant la segona meitat del sisè mil·lenni, bueno,
ens obre una porta que de moment no podem assegurar res, però és interessant aquesta dinàmica. A partir d'algunes matèries primeres semblaria ser que el, diguem-ne, el Pirineu central es podria, o esperem arribar a aconseguir relacionar amb les poblacions de la Plana i la conca, de la Conca de l'Ebre en general, mentre que per la seva banda el Pirineu Oriental, on també durant bastant de temps hi ha hagut un buit de dades i actualment, de fet us remeto una mica al mapa que es presenta en el capítol, que jo crec que és bastant, il·lustra bastant el fet, no? aquest volum de dades que s'aporten noves, i aquest, semblaria que aquesta part del Pirineu estaria més volcada cap a la zona del litoral, sense voler arriscar molt, però també, bueno, i dins d'aquesta zona, destacar també el paper de la draga, evidentment, amb el volum d'informació que se'ns aporta. No? El que ens permeten veure aquestes ocupacions diferents és una complexitat, és una adopció molt ràpida de l'agricultura i la ramaderia, o de tot el que seria tradicionalment el pac neolític, una consolidació d'aquestes pràctiques bastant ràpida, i bueno, veure una mica el que ens queda ara és seguir investigant, seguir treballant, intentar aportar noves dades per poder resoldre totes les qüestions que encara ens queden obertes. Sí que és cert que hi ha una mica fora del marc cronològic de l'article, es veuen noves dinàmiques en els territoris de muntanya, aquestes ocupacions en alçada desapareixen, i caldrà veure una mica com s'articula tot plegat. No ho sé, jo diria que ho deixo aquí, que si no, no us deixo parlar. Gràcies, Laura. Moltes gràcies, Laura. La part de territori que representes i que cocines amb Antoni Palomo, Armengol Gassiot, Àngel Bosch, Nicola Masucco, Josep Tarrú, Sara Díaz, Basicli Adriaki, Joan Anton Barceló, Guillem Salvador, Rafael Rosillo, David Rodríguez, Raquel Piqué, Xavier Terrades, Ignacio Clemente. I a continuació, d'aquesta zona passem al que seria, doncs, el territori litoral mediterrani i serralades prelitorals, amb un article que es cosignen Manel Edo, Ana Gómez Bach, Josep Mestres, Héctor Martínez Grau i Xavier Homs, i que es presenta a Miquel Molist. Miquel. Sí, molt bona tarda. Benvolgut director, benvolgut Ramon, benvolguts editors. Avui és un dia, jo crec, molt, molt significatiu, molt important. No acostumem a presentar un llibre de neolític que hi han escrit 60 persones, eh? No és habitual a la recerca catalana, i per tant jo crec que aquest fet ja és molt significatiu. El segon fet significatiu, primer parlo un moment del llibre general, després ja parlo de la zona concreta, eh? Jo crec que el segon fet molt significatiu és el que em sembla que l'Araceli Martín ha significat, la transversalitat de l'edat dels investigadors. És a dir, realment tenim des de persones molt joves que estan, entre cometes, en el seu moment incipient de recerca profunda, gent més sènior que fa anys que es mou i que, per tant, diguem-ne, la combinació d'aquest doble factor jo crec que en aquest llibre es nota i és bo. Tercer i últim aspecte, jo crec que és un llibre modern, en el sentit que agafem la modernitat de les pràctiques arqueològiques de publicacions actuals, on si us mireu, i això segurament tots els que estem més o menys en contacte amb el món universitari, se'ns critica i se'ns avala al mateix temps. Articles signats per 12 a 14 persones és, en el món universitari, un problema que nosaltres hem adoptat del món de les ciències, però que en el món de les lletres a vegades ens passa factura. Llavors, jo crec que és una aposta positiva per part de l'arqueologia catalana, i jo crec que és una aposta positiva pels neolitistes i prehistoriadors catalans en aquest sentit. En relació, ja paro de la visió global, però realment, diguem, jo crec que el Museu d'Arqueologia i els editors us heu de felicitar de la publicació, encara que sigui 4 anys després d'aquell acte, que està realment molt bé. A nivell del treball, com bé s'ha dit, és un treball que recull, si no m'equivoco, les comarques, si no em corregiu, però jo crec que és Vallès, Maresme, Barceloneix, Baix Llobregat, Garraf i Baix Penedès.
i al Penedès, tot plegat, fins al que es vagi al Penedès. Una mica tota aquesta zona central, llavors al final encara la vam extendre cap a la zona del litoral tarragonès perquè amb l'ajuda del Francesc Xavier Homs que se'ns va completar una mica tota aquesta visió. És una zona àmplia, és una zona que en relació a la taula rodona del 80 ha fet un canvi que podríem dir gairebé de 360 graus en relació als continguts i amb les aportacions que s'hi fa. Des del meu punt de vista, sense entrar en detalls de jaciments, és una combinació molt idònia entre algun jaciment constant i fidel, citaríem doncs, lògicament la cova de Can Sadurní a Begues, que és un, entre cometes, un fil que anem estirant o que va estirant el Manel Edo i que ens va ajudant una mica a fer un recorregut cronològic o cultural, entre cometes, però també social, amb aportacions. Tenim una combinació amb el Penedès, amb una sèrie de gent i d'equips molt potents i que ens, des de fa molts anys estan fent models de poblament i models cronològics i per tant jo crec que és una de les regions potser més fars, faros en el sentit que guien l'arqueologia del Neolític a Catalunya. I llavors tenim les altres regions, Vallès, Maresme i Barcelonès amb gros, que, i és un aspecte que no s'ha citat i per això permeto de llançar-ho a la taula, que diguem-ne són les que han tingut més arqueologia preventiva. I aquesta més arqueologia preventiva, fruit d'unes dinàmiques politico-constructives de la societat actual, ha provocat que o bé l'arqueologia s'hi adaptava i per tant anaven de bracet, i aquí lògicament els arqueòlegs territorials han tingut una feina de primera mà i que jo crec que mai els hi agrairem prou les lluites que han tingut amb constructors, amb companyies i variats d'aquest tipus així per tal de salvar el patrimoni. Diana, la recerca ens ho podria explicar històries, potser ho farà després, però allò de parar obres, etc., és una cosa que ara potser ja no es fa tant, però que sí que s'havia fet als anys 80 i 90 i que això és una cosa que ha portat una dimensió completament nova de lo que seria, des del meu perspectiva, el poblament i el coneixement del poblament. No? I és veritat que aquestes zones, Vallès, Maresme, potser no tant, però Vallès, Maresme i Barcelonès són potser les que en aquest sentit han revolucionat, entre cometes, el concepte revolucionat, el coneixement per lo que tot serien aquests poblaments a l'aire lliure i les seqüències i tant. Per tant, jo crec que llegint aquesta contribució que s'ha fet pot donar una mica de visió nova i moderna de lo que és moderna en el sentit diguem-ne d'actualitzada de lo que seria aquest coneixement en aquestes zones litorals. Ens queden lògicament molts aspectes, alguns ja els hem citat, per tant jo no insistiré en ells. Potser el que m'interessa més és que d'alguna manera vaig a saco, tota la bioarqueologia, tota la geoarqueologia s'ha de combinar amb una arqueologia interpretativa i, com ho podríem dir així, generadora d'hipòtesis noves, perquè si solament anem acumulant dades i no es pensen les dades, probablement ens quedarem una mica coixos. I llavors, per tant, trobar l'equilibri entre el que seria l'acumulació de dades i d'elements nous, jo crec que és molt, molt positiu, per tant, això s'està fent molt bé, i també jo crec que, entre tots plegats hem de també rellençar una mica el que seria la reflexió, els models i coses així, que potser fruit d'aquesta dinàmica tan intensa que s'ha tingut no s'ha pogut fer amb un escreix, però segurament que les noves generacions ho fareu molt bé. Res més vull dir. Moltes gràcies, Miquel. I tancant el territori, també doncs, el Neolític Antic a la Conca Catalana de l'Ebre, jaciments, rimes i dinàmiques d'implantació i explotació del territori, que ho presenta, ho resumeix Josep Bosch, i amb l'article cosignat amb el Xavier Clop, el Josep Guillard i el Xavier Homs, que sempre el trobem a per tot. Bé, jo molt breument primer vull agrair als editors haver-me convidat a participar d'aquesta taula rodona. Vull agrair també als coautors d'aquest article que hagin volgut que jo els representés, que tenen la confiança per que jo els representés avui aquí. I també vull agrair a aquells investigadors i investigadores que han treballat o treballen a l'eix Ebre-Segre,
hem tractat en aquest article, que no són autors de l'article, però que han volgut ajudar-nos aportant-nos informació, aportant-nos imatges i també revisant o rellegint els esborranys que nosaltres els vam presentar. A tots ells, doncs, gràcies per endavant. Bé, centrant-nos en el nostre article, diran que el primer que ens vam proposar és fer una síntesi actualitzada i una síntesi el més completa possible donades les limitacions d'espai de l'edició. Si comparem la nostra feina amb la presència de la Conca Catalana de l'Ebre tant a la taula rodona de Montserrat de l'any 1980 com també al Col·loqui de Puigcerdà de l'any 1991, podem dir que la diferència és abismal. Llavors, les diferents parts de la Conca de l'Ebre estaven pràcticament absents o tenien una presència molt, molt minsa, molt testimonial. En canvi, nosaltres hem pogut comptar per fer aquesta feina, aquesta síntesi, amb dades procedents de més de 30 jaciments, amb jaciments principalment en cova, però també a l'aire lliure, amb una vintena de datacions radiocarbòniques procedents de 8 jaciments diferents, jaciments que corresponen tant al neolític cardial antic i recent com al neolític epicardial. Hem organitzat el nostre article en tres parts, una primer tres parts geogràfiques, una dedicada a les conques prepirinenques, no a les pirinenques, perquè com ja hem vist abans han estat tractades amb un altre treball, per una altra banda el que seria la plana occidental catalana, la plana occidental de Lleida, i per últim el que seria el sistema mediterrani corresponent a la conca de l'Ebre. És cert que aquesta divisió territorial correspon en bona part als interessos i als coneixements dels que vam ser autors d'aquest treball, d'aquest article, d'aquesta comunicació, però també és cert que són tres unitats geogràfiques força diferenciades. Bé, respecte al Prepirineu i breument, voldria destacar aquí primer que tenim una informació que prové sobretot de coves i balmes, però també hi ha alguns jaciments a l'aire lliure. En segon cas, dir que la ceràmica cardial és proporcionalment escassa, proporcionalment menor, però que la seva presència és absolutament indiscutible. En canvi, sí que estan ben representades les ceràmiques impreses amb altres tipus de tècniques. Respecte a la plana occidental, respecte a la plana lleidatana, veureu la tendència a considerar en la recerca, o almenys en part de la recerca, que la plana occidental ha estat un forat negre pel que fa al coneixement sobre el neolític o sobre el procés de neolitització. La idea de forat negre ens resultava difícil, de forat negre entre cometes, resultava difícil d'acceptar, en primer lloc, per la posició central de la plana lleidatana respecte a la costa, el Pirineu i la gran depressió de l'Ebre, però per altra banda també respecte a les condicions d'habitabilitat que té la plana central catalana i les bones condicions que tindria, doncs, per la vida neolítica. La realitat és que s'hi coneixen diversos jaciments a l'aire lliure, amb cronogènesi epicardials, alguns coneguts des de principis dels anys 80, i que han aportat també algunes ceràmiques, com en el cas del Prepirineu, algunes ceràmiques indiscutiblement cardials. I a l'últim territori, el sistema mediterrani, en aquest cas la informació prové d'un nombre similar de jaciments en cova i a l'aire lliure, la repartició és equivalent. Els jaciments apareixen distribuïts en fons de valls prelitorals, apareixen distribuïts per les terrasses de l'Ebre o també a les parts més elevades del massís del Caro, del massís del Port. Alguns jaciments corresponen a un neolític cardial inicial, n'hi ha que representen el cardial més final o recent, i jaciments epicardials. I també dir que en aquest moment, al final del neolític antic, el sistema mediterrani, documentem per primer cop jaciments d'hàbitat, però també jaciments funeraris. Si intentem fer una visió de conjunt a tot aquest territori, el primer que us diria és que no s'ha documentat un mesolític final, tampoc s'ha documentat un neolític antic precardial. Sí que està clarament
documentat i sens dubte l'existència d'un neolític cardial inicial, d'un cardial recent, d'un neolític epicardial, en un primer moment limitat al litoral i prelitoral, en la fase més antiga, però que progressivament s'estén a d'altres sectors durant el cardial final i durant l'epicardial. D'alguna forma semblaria com si a partir d'aquest litoral i prelitoral s'hagués produït una conquesta, entre cometes, de les terres interiors que porta a una considerable presència humana en el territori, sobretot al final del neolític antic. Aquest fet, aquesta conquesta entre cometes, sorprèn que després, un cop acabada, sembla que es produeixi un replegament de nou en zones litorals, sobretot, i prelitorals. Aquest replegament donaria lloc a la formació d'una nova fase escultural contemporània del Molinot i del Montboló, però bueno, això ja succeiria en uns moments cronològics que quedarien fora de l'àmbit cronològic del treball que es presenta i de la jornada. Bé, podem dir, amb això acabaré, que actualment es disposa d'un volum de dades molt considerable, molt més considerable que els anys 80 o que els anys 90, que segurament augmentaran en els propers anys, perquè hi ha recerques realment en curs que s'estan portant amb professionalitat, que s'estan portant en el marc de col·laboracions institucionals i que s'estan portant de forma interdisciplinar, recerques que de ben segur donarien més resultats, donarien més dades, doncs, si els recursos econòmics fossin més abundants o més disponibles del que són en aquests moments. I ho deixaria aquí. Molt bé. Moltes gràcies, Josep. Bé, en tot cas, ara hem vist tres articles, hem parlat de tres articles relacionats amb el territori, i ara un altre avenç important que doncs, presenta en aquest volum és el que fa referència a les produccions i a les coneixences tècniques al Neolític Antic de Catalunya. Ho sintetitzarà una mica l'Ignacio Clemente, però també és una obra coral, aquest article és llarg, de gent, amb el Xavier Terrades, l'Anna Bach, Dinou, aquí n'hi ha, Ferran Borrell, Àngel Bosch, Ignacio Clemente, Miriam de Diego, Manel Edo, el Juan Francisco Quibaja, la Maria Herrero, tal, Oriol López Bultó, Xavier Mangado, Arnau Minguell, Nicolò Mazzucco, Mònica Oliva, Francesc Xavier Homs, David Ortega, Antoni Palomo, Raquel Piqué i Susana Romero Burgués. Sembla que ben representats. Davant. Muchas gracias. Disculpad si os hablo en castellano, pero me siento más cómodo y era más rápido además para hablar un poquito del capítulo este de producciones y conocimientos técnicos, que no están todas las producciones, porque siempre se sacan algunas cosas, como pues el caso de la ganadería y el caso de la agricultura, que están tocadas en otro capítulo que hacen María Saña y Ferran Antolín. Pero que también hay mucha productividad y mucho trabajo invertido en eso, las formas de cosechar, los trabajos de distintos cereales, cómo se cosecha en verde, en seco, cómo aparece el trillo, cómo aparecen otro instrumental y demás, que en este capítulo no se trata, pero debería estar tratado en algún esto. Esto es también una cuestión que tenemos en arqueología, de dividir tanto las cosas que... Y yo creo que lo que hay que verlo es más en contextos generales y en trabajos grupales como estos, pero generales, como plantearé luego para en el momento de la discusión. Este capítulo es prácticamente toca casi todas las materiales trabajados y demás. Hay un se inicia con el trabajo de la cerámica, la producción cerámica. En primer orden, y se toman distintos aspectos como la cerámica como marcador cronológico, la cerámica como marcador del proceso de neolitización, la cerámica como proceso tecnológico también, cómo se van desarrollando, la cerámica como útil funcional en el estudio de los residuos, el estilo cerámico de las decoraciones, cómo se elaboran las cerámicas, cómo se decoran las cerámicas en todos estos aspectos. Y a nivel funcional serían los estudios de ácidos grasos los que nos estarían dando la información, pues, de la utilización
de las cerámicas en el Neolítico Antiguo en Cataluña, en al menos 7 yacimientos que donde se ha documentado el procesado de los productos lácteos, el guisado con ácidos grasos de animales como son el cerdo y los ovicáprinos. Otro apartado importante, como no, va a ser lo que es el instrumental lítico, donde se ve también las materias primas que se utilizan, los 86 litotipos que se han documentado en el Neolítico Antiguo en Cataluña, y donde se ve la relación de las técnicas con las materias primas, y según las zonas geográficas también, y cómo se van elaborando las lascas y láminas, todo a partir también de, pues eso, viendo cómo se utiliza la percusión indirecta, la presión o la percusión directa con percutor duro, en los momentos que hay en el picardial del tratamiento térmico también para tratar los hiles, y todo bastante basado en la persona que más ha experimentado y ha trabajado en la tesis doctoral que presentó en 2012, Antonio Palomo, sobre las técnicas y métodos de talla en el Neolítico Antiguo. También se ve todo lo que es los instrumentos óseos y en cornamenta, esencialmente de ciervos y colmillos de jabalí, por ejemplo, todos estos tipos de materias duras animales que se utilizan para hacer elementos apuntados, punzones, agujas, puntas de proyectil, punch, espátulas, etcétera. Todos estos tipos de instrumentos que están más bien vistos desde un apartado funcional más que de técnico o manufactura de cómo se le elaboraron. También las producciones en madera, sobre todo lo que sería trabajos de carpintería por los trabajos tan importantes que se han hecho en la draga, donde se han documentado 17 tipos de maderas diferentes, cómo se han construido todas las casas, el hábitat de más cercados y demás, y al mismo tiempo también el estudio de lo que sería la cordelería y cestería a través de los restos que se han encontrado en yacimientos como la draga, ya que nosotros solo tenemos los negativos en barro o en algunas cosas de lo que sería cestería más que tejidos. Y luego hay un apartado importante en este capítulo que es sobre los ornamentos personales, los colgantes, pendientes, anillos, con qué partes de huesos o si se han utilizado conchas, mármol, los distintos minerales utilizados en todo esto. Es un trabajo que las personas especializadas como Mónica Oliva y otras que participan en el artículo han ido desarrollando a lo largo de estos años con el trabajo de las tesis y doctorales y demás. Pero yo, por ejemplo, lo que sí, y esto ya sería para pasar un poco al momento de la discusión, veo que se tratan todos los temas y todas las cosas cogidas y demás, pero la suerte del neolítico, de estudiar materiales del Neolítico Antiguo en comparación con los cazadores recolectores, es que para atribuir un instrumento de trabajo a un proceso productivo concreto, en cazadores recolectores, si no encuentras las flechas sabemos para qué se utilizaron y que eran para cazar o para matar, es igual. Pero, por ejemplo, si no encuentras un cuchillo justo en el que está haciendo un trabajo del hueso, de la madera, lo que sea, puedes saber para qué se ha utilizado, pero no en qué momento concreto de la producción se ha utilizado. En cambio, en el neolítico tenemos una ventaja porque tenemos distintas formas de, por ejemplo, con los cereales, sabemos si se han cultivado en seco o en fresco, si hay aparición del trillo, si se han cortado a ras de suelo, luego se llevan al molino, se muelen para conseguir la harina. O sea, es todo un proceso de trabajo para conseguir la harina y conseguir el pan. No es tan, igual que no se talla por hacer productos líticos porque son instrumentos y van a servir para trabajar. Y lo mismo ocurre en otros aspectos. Por ejemplo,
tenemos la suerte de que si estudiamos todos los materiales del yacimiento, lo que pasa es que todo lo que he visto yo hasta ahora, hasta el momento, pues yo a lo mejor puedo estudiar, he estudiado una parte, las conchas de la Draga, otro ha estudiado el lítico de la Draga, otro tal, pero no se ha hecho una visión conjunta o un estudio general de todo para ver en qué proceso productivo y cuántos materiales se utilizan en cada producción. Y eso es lo que se debería hacer en el futuro, en este caso. Así, por ejemplo, para las fibras textiles en la Draga se han utilizado siles, se han utilizado instrumentos de hueso, se han utilizado las conchas de mejillón para estirar las fibras, se han utilizado muchas materias primas y muy diversas para el mismo proceso de producción, que es conseguir las fibras para luego hacer cuerdas o para hacer el tejido. O igual que, por ejemplo, el colotrasito, en el kit para el uso de la elaborar la cerámica, hemos visto que había instrumentos líticos, tanto filos de siles como cantos rodados para bruñir. Había instrumentos óseos, espátulas y punzones también en momento de la decoración. Había conchas pequeñas de gricemelis para alisar también la superficie de cerámica. Estex de cerámica, de cerámica que se utiliza para trabajar la cerámica y otros trabajos. Y esto nos demuestra también que es una manufactura in situ. Si estamos en un yacimiento a 1.700 metros de altitud, donde tenemos todos estos instrumentos y demás, podemos decir, la cerámica la lograban en el sitio, porque hemos estudiado todos los materiales. Y está todo ahí documentado y eso. Entonces, yo lo que veo es que hay que intentar hacer algo donde en todos los yacimientos se estudien por igual. Hay colaboraciones donde se trabajen todos los materiales desde una misma perspectiva de estudio, que nos aportará muchas más cuestiones a sobre todo a nivel social y organización social de los grupos de neolítico que nos interesa aquí. La sustentación. Molt interessant. Bé, ara el següent és sobre manifestacions artístiques i món funerari durant el neolític antic i cardial. Antic cardial i precardial a Catalunya, a la presenta la Inés Domingo, i que van col·laborar amb el mateix article Xavier Homs i la Mariola Àlia Sobirà. Endavant, Inés. Gràcies. Doncs, bueno, una mica en aquest article el que se'ns va demanar és oferir un estat de la qüestió, una visió actualitzada de dos temes, no? El món funerari i el món de l'art, vinculats al món simbòlic de les poblacions del neolític antic aquí a Catalunya. Són dos temes que, bueno, és interessant dir que quan se va fer la taula rodona de Montserrat, doncs no van tindre cap protagonisme, el món funerari, perquè, com veureu en l'article, en la síntesi que es fa, apenas se coneixien tres jaciments, dels quals dos no s'han confirmat com pertanyents al neolític antic, i en el cas de l'art rupestre ni tan sols va estar inclòs en la temàtica, perquè en aquells moments sí es coneixia art esquemàtic i llevantí a Catalunya, però no hi havia evidències que permetessin vincular amb seguretat cap de les dues tradicions o cap fase d'aquestes tradicions als moments del neolític antic. Aleshores, quines són les novetats 40 anys després en aquests dos àmbits? Doncs, bueno, el nombre de jaciments en el cas del món funerari és encara reduït, però sí que hi ha novetats interessants, hi ha menys d'una desena, però estan aportant dades significatives per avançar una mica en el tema del món funerari, del món neolític cardial i epicardial. I les dades que s'han aportat a través d'aquests jaciments doncs permeten avançar una mica en entendre a les poblacions del neolític antic cardial i epicardial. Per un costat hi ha estudis d'ADN en diversos jaciments com Can Sadurní o Cova Bonica, que estan aportant dades interessants sobre el poblament i els orígens d'aquests poblaments del neolític antic cardial i epicardial, confirmant per un costat la continuïtat de les poblacions mesolítiques i per altra aportant dades sobre la mobilitat de les poblacions neolítiques, que sembla que van arribar per dues, a partir de les dades d'ADN, per dues rutes d'entrada, una per els Pirineus i una altra per la Mediterrània. També bueno, aporten dades sobre els tipus de soterrament, que sembla que en el neolític antic cardial predomina el que seria el soterrament en cova,
encara que hi ha un exemple d'una inhumació a l'aire lliure molt singular, que és una dona asseguda que s'ha trobat a la plaça de la Vila de Madrid. I després, en la fase següent epicardial, sembla que hi ha soterraments en fossa, no? On destaca doncs, una altra dona singular que està com embolcada en el jaciment de Cal Estrada. Estos jaciments també aporten dades interessants per discutir una mica la problemàtica que hi ha a l'hora de vincular el que serien les inhumacions, que sí que estan ben datades en datacions de carboni 14, en el que serien els aixovars, perquè moltes vegades se troben els jaciments remenats quan hi ha ocupacions de diversos moments i per tant la vinculació entre individus i els materials arqueològics del voltant doncs, no sembla clara. I per últim, doncs, també és interessant veure la diversitat dels individus inhumats, no? En quant a edats que van entre els 30 anys i individus infantils entre al voltant dels 3 i 5 anys. Per altra banda, doncs, el que seria el món de l'art, l'hem abordat des de dos temàtiques. Una, per un costat hem revisat una mica el que hi ha a la ceràmica, en les decoracions ceràmiques, perquè sí que les decoracions, bueno, les ceràmiques estan trobades en context i per tant tenen una major fiabilitat per a poder dir que hi ha un món simbòlic en el neolític antic. Aleshores hem fet una mica una revisió del que se coneix fins ara a Catalunya en decoracions ceràmiques i per altra banda doncs, hem intentat fer una síntesi dels debats que hi ha al voltant de les tres tradicions artístiques postpaleolítiques que en la literatura se vinculen d'una manera o una altra al món del neolític antic en tots els seus debats i en els exemples particulars que a Catalunya permetrien dir pues que probablement alguns dels jaciments sí podrien vincular-se a aquest moment. Així, per exemple, bueno, en el cas de les ceràmiques doncs, trobem que efectivament se demostra que hi ha un simbolisme gràfic al neolític antic pel nombre d'evidències que s'han trobat i que aquest món simbòlic està molt vinculat a la Mediterrània. No podem entendre el simbolisme de Catalunya sense mirar també a el que trobem al País Valencià en el món de les decoracions. I aquestes decoracions són interessants perquè estan contextualitzades i ens estan permetent en alguns casos doncs, proporcionar cronologies a les manifestacions artístiques postpaleolítiques. El cas més conegut és el cas de l'art macroesquemàtic, no? I el paral·lelisme en ceràmiques cardials que permet vincular el macroesquemàtic realment als moments del neolític antic. Aquí a Catalunya es va proposar la possibilitat de que les pintures de la cova del tabac poguessin estar representant un art macroesquemàtic a Catalunya, però realment pensem que a partir dels paral·lelismes que hi ha en altres jaciments de l'Estat Mediterrani és probable que s'assemblen més a moments a art de moments més avançats del neolític, com el jaciment de l'ermita del Vicari. Per tant, ara per ara descartaríem l'existència d'un art macroesquemàtic a Catalunya. El que sí que tenim és un art esquemàtic, el que passa és que és veritat que els paral·lels ceràmics doncs parlen de l'existència de soliformes, ramiformes en el neolític antic, val? I també trobem en art rupestre, però el problema és que les ceràmiques també, aquestes manifestacions artístiques, apareixen en moments més avançats i per tant no podem garantir que l'art rupestre que representa aquestes tipologies realment siga del neolític antic. Podria ser de moments més avançats. El que sí que ens ha paregut interessant destacar en relació a la possibilitat de que n'hi hagi un art esquemàtic antic a Catalunya és el cas de les pintures rupestres de Cogul, val? De les pintures esquemàtiques on trobem una escena d'una escena de cacera d'uns cérvols mascles. I el possible paral·lelisme en el vas ceràmic de la cova de l'or, que té també una escena, en aquest cas de cérvoles, i que segons la darrera revisió que se va fer del fragment ceràmic, semblaria pertànyer al neolític antic. El fet de que l'art esquemàtic està vinculat al neolític antic ja s'havia dit al País Valencià a partir de paral·lelismes entre ceràmiques en motius, en figuracions humanes i art rupestre i per tant bueno, pues això seria una proposta que també plantegem en l'article.
I per últim el que fem és recollir una mica el debat sobre la cronologia de l'art llevantí. El problema de l'art rupestre tots sabem quin és i és que no podem datar-lo directament. Els intents, si els recollim a l'article que s'ha fet de datar en oxalats, realment no són fiables, el mètode és qüestionable, però a més no s'han fet les datacions directament a sobre de les pintures, per tant no hi ha la relació estratigràfica necessària per plantejar que efectivament puguen ser una datació mínima, i després encara no tenim evidències per tancar el debat sobre si l'origen de l'art llevantí està vinculat al món dels caçadors-recolectors o al món dels primers agricultors, i per tant doncs la fiabilitat de dir que alguna de les fases de l'art llevantí o totes o una pertany al neolític antic no la tenim encara per poder tancar aquest debat. I això més o menys doncs, seria la síntesi del que se planteja en aquest article. Moltes gràcies. Bé, el volum tanca un article del Jack Glenn, que abans l'he avançat una mica, doncs, que de fet tracta sobre historiografia, neolitització, dona algunes pistes per del futur, sobretot temes relacionats amb el medi i la vegetació, passant per l'alimentació i la genètica doncs, dels antics neolítics de Catalunya. L'article que queda, que és una mica sobre l'economia i l'alimentació neolítica que varen escriure Ferran Antolín i Maria Sanya, de fet el que ve a dir pràcticament és que els avenços científics dels últims anys, tant pel que fa a la sistematització doncs, de la recerca com a l'aplicació de noves tècniques analítiques, doncs, permeten redescobrir aquesta economia neolítica. Hi ha una nova etapa i em sembla que amb aquest escenari doncs, que fa referència a les espècies presents als jaciments, sinó també al lloc on faran on van créixer, la seva gestió, les condicions de creixement, com abans apuntava també doncs, l'Ignacio, o les anàlisis de població, les xarxes d'intercanvi, s'estan obrint un escenari en el qual doncs, l'agricultura i la ramaderia inicials del neolític perdrien potser la connotació de pràctiques poc sofisticades per adoptar doncs, nous paradigmes que reconegui la necessitat d'estudiar l'economia neolítica com una economia local, diversa, complexa i variable. Això, als anys 90, quan vaig començar a estudiar les primeres restes vegetals, no ho coneixíem. És ara també, fins i tot, ja coneixíem algunes espècies, començàvem a conèixer algunes espècies, però realment tampoc les coneixíem gaire, com fins ara doncs, sí que aquests últims 20 anys ens ha permès anar molt més enllà, no només a nivell d'espècies vegetals, sinó també del coneixement d'espècies animals. Per tant, els reptes per les pròximes dècades passen o passaran o podrien passar per la gestió d'aquestes dades complexes i la generació de teories de rang mitjà que permetin interpretar-les, una mica com apuntava també l'Ignasi, i la intensa doncs, discussió científica interdisciplinària. El que veiem doncs, que les dades de les quals disposem en aquest moment indiquen que l'alimentació del neolític era abans que tot molt variada, tant pel que fa als recursos consumits com a l'estacionalitat i interanualitat. Tenim cereals que estan apuntant doncs, que són realment la font o que fossin l'aliment principal doncs, en contextos de mesos de tardor hivern. I a l'hivern segurament la carn d'animals domèstics i de caça i pesca guanya pes a la dieta, juntament amb els tubèrcules i fruits silvestres, que ara estarem molt ben identificats en diferents jaciments, notablement doncs, a la draga, com les aglans i les avellanes. I després, doncs, a l'abril i al maig, es poden explotar els primers brots verds com la llet en període de cria de bestiar. En definitiva, el rol dels diversos recursos variava segons la disponibilitat anual en funció de factors climàtics i les dinàmiques socials i de relació amb l'entorn. Per tant, en el seu estudi, a partir dels assentaments, ens pot permetre identificar pràctiques d'increment de resiliència en períodes d'inseguretat climàtica o bé fases de sobreexplotació de l'entorn dels jaciments, que podien derivar en relocalitzacions. Això també com pel que fa doncs, a processos culturals d'adopció de noves pràctiques agroramaderes. Amb això que vull dir, finalment, és que hem conegut o hem començat a tenir clar la presència d'algunes espècies específiques que inicialment ens costava molt de trobar, com es podien relacionar. Es comencen fins i tot ara homogeneitzar amb uns resultats conjunts de la mateixa mediterrània, això pel que fa a les espècies vegetals, espècies que fins ara no desconeixíem i que ara les han començat a identificar. Això també és una novetat important i tenim precisament també l'aplicació de la metodologia i de tècniques que ens permet arribar doncs, a afinar molt bé en tot el que representa l'estudi no només de l'agricultura sinó del de la ramaderia.
I amb això, doncs, jo tancaria totes les intervencions de tots els membres de la taula, els, doncs, que agraeixo les seues esforços de síntesi per poder, doncs, reunir amb una horeta, un poc més d'una hora, tota aquesta informació densa, variada i completa, que és la que hem pogut recollir, doncs, a partir del neolític, de la jornada neolítica que es va fer l'any 2018. Molt bé. Alguna cosa més? Voleu intervenir? No? Doncs en tot cas ens anem a sopar. Moltes gràcies per la vostra presència i fins una altra, i llegiu el que està molt bé.